L'igualadí Roger Argemí, que enviem ara de qüestió, ha estat escollit per representar el català al certamen musical IET International, un concurs que és una alternativa, de fet, a Eurovisió, però per les cançons en llengües minoritàries. Aquest any se celebrarà a Tondre, Dinamarca, el 13 de maig. La nostra companya, Mireia Guilella, és amb ell. Mireia, bona tarda, i com van aquests preparatius? Molt bona tarda, Jèssica. Doncs el Roger, jo diria que ho té gairebé tot a punt. Ara, ens ha dit que hauria d'assajar més del que ho està fent. De totes maneres, hem vingut a casa seva, ens ha convidat aquí a casa Unitel Estudi, i puc dir que ara mateix està treballant amb la cançó perquè està fent un retoc sobre la base de la cançó que representarà el català al IET International. El coneixem. Veniu, veniu. Bona tarda, Roger. Què tal? Com estem? Què estàs ultimant preparatius, oi? Estem acabant de preparar-ho tot per deixar-ho polit i anar cap allà a Dinamarca. A uns dies abans ja de marxar, com estàs? Com et sents? Bé, estic bastant nervioset, la veritat. No sé si se'm nota, perquè al final en 3 minuts has de demostrar el que pots fer davant l'escenari i al final representes el teu idioma. Vull dir que una mica nervioset, però amb ganes de donar-ho tot a l'escenari. Clar, hi ha una pressió, no? Ara, tot i així no et ve de nou, perquè tu el 2020 ja vas sortir escollit per anar a l'IET International. El que passa és que no es va poder fer. Sí, per la pandèmia es va cancel·lar. Sí que hi va haver una espècie d'edició el 2021 telemàtica on ens presentàvem els concursants per Zoom i es va emetre per algunes televisions d'alguns països, però aquest any és la definitiva. I com serà aquesta posada en escena? Què veurem el dia 13? Ho farem bastant electrònic tot. Anirem amb la instrumental, que és bastant electrònica, i estaré dalt l'escenari a Tondre i amb ganes de donar-ho tot i serà bastant amb ritme la cosa. Perquè tu, el teu estil, diguem-ne, que és pop, l'encabim dins del pop? Sí, és un pop. Sí que és cert que últimament el que estem intentant fer és agafar les sonoritats internacionals, The Weeknd, Dua Lipa, Charlie Puth, aquestes cançons que estan sonant en anglès a les ràdios, però en català no es fa aquest estil, no? I estem intentant agafar aquestes sonoritats globals, però fer-les en català, que és el gran repte. I està molt bé que representi el català i les llengües minoritàries, no? I que l'anglès estigui prohibit en aquest festival, en aquest cas. Sí, és una mica la gràcia, no? Al final ja hi ha l'Eurovisió gran, que és el festival, tu pots cantar en anglès i la majoria de participants cantaran en anglès, i la gràcia d'aquesta Eurovisió és una mica el fet que les llengües que hi participen són minoritàries, llengües que no tenen cabuda a festivals grans. Com quines, per exemple? Tenim ara que pensi el frisó, tenim el sard d'Itàlia, tenim el francoprovençal, el gallec, que hi va la Carolina, Rovirosa, vull dir que uns quants. Tu fa molts anys que vas començar en aquest món. 14 anys tenies, pot ser, quan començaves ja a fer música? Sí, sempre dic que tota la vida, perquè al final, des de petit que vas alimentant-te i escoltant cançons i anar composant, no? Però sí que als 14 va ser quan vaig dir, m'ho prenc una mica més en sèrio, vaig participar en un concurs que era a nivell català, i vaig quedar finalista i vaig dir, tirem cap endavant, i des de llavors, doncs això, he anat fent discos, he anat component i aprenent a produir, i una mica fent-ho tot. Perquè part de cantant, també compositor i també productor, polifacètic total. Escolta, Roger, et volem sentir en directe, ara és possible? I tant, som-hi. Amb la cançó de la contradicció, que és la que portaràs a Dinamarca? Com vulgueu, i tant. Doncs molta sort, moltes gràcies. Roger Argemí, amb la contradicció, el 13 de maig, l'IET International, apunteu la data. Obre els ulls, ja tinc el meu davant, a 30 graus tot fonent-se, no hi ha ningú més al meu voltant. Dius que vols quedar-te, proves l'equipatge i després te'n vas volant. Si el busco t'amagues i després m'abraces, aquest foc m'està cremant. Comença l'acció, només vols cridar l'atenció, sempre pensi al final i caig de nou. Roger Argemí, el divendres de la setmana que ve a l'IET International representant el català.